La vida és, tots ho sabem, treball i oci, tristesa i alegria, hàbit i emergència, però també festa. És aleshores quan totes aquelles coses que hem anat somniant esclaten. El món es fa música, celebració, dansa, relació gegant, coqueteria a la llum de la limana. A un racó de la casa els arcols de la roba bona es buiden d'una sèrie de peces que han estat guardades amb delicadesa. La sederia, la coqueteria fa acte de presència a la plaça. A l'església, o ampli de reflexos de la flama del barril, el blanc de calç de les parets. La festa, afegint la seva màgica presència sobre aquesta mostra, demana audiència. Vol fer la seva voluptuositat presència viva i comença amb aquelles festes de carrer, borrats, tirades de rotllos i misses solemnes sota la presència d'un Sant Fèlix o qualsevol altra advocació. És la festa de la gent pobra que posa tot el que posseeix per fer lluir el carrer o el barri. Mantons, faldes heretades, justillos que han costat setmanes de treball, alegria del poble, festa viscuda, música al carrer. Estar de festa és pujar un cargol, anar sempre cap amunt. Si ara era el poble el que es presentava la seva indumentària, després, continuant la diversa presència social de les nostres terres, en ve el luxe. Tot un món farcit de sederíes i domassos, un pomell de flors oferit per dissenyadors i artesans. És el moment que ens invita a somiar amb flors i cistells, colors mai imaginats i el subtil so de la fricció de teixit amb teixit. És un fruir l'aire pur del que va ésser el avui tothom diu l'essència valenciana. L'aspecte. Hem deixat darrere les hores de la feina. Estem a la roba de mudar, a la festa, no a les festes grosses que vindran després. Els nostres avantpassats feien una classificació molt clara entre els moments de la seva vida i acoplaven la indumentària a aquests moments. Estos amics van mudats. L'home porta el saragüell de negrilla, la xupa de vellut i la rodina. I ella porta la falda de seda de quadres i la manteleta brodada. Parlem de les manteletes. Antes hem vist que tots portaven mocador de coll. Sempre la dona es cobreix els muscles en el mocador de coll. Però ara aquest mocador s'ha convertit en manteleta blanca de batista, de fil, brodada en llargues hores a la llum del cresol. Estos brodats eren fets en punt de cadeneta i en fil de cotó blanc o roig com porta esta amiga. No hem trobat altres colors, manteletes brodades en altres colors. Sempre el davantal. El davantal és la constant en la indumentària d'estos segles que ens ocupen. Era tal la importància de portar davantal que hi ha una copla que fa al·lusió a este fet. Dia una dona. Del meu home estic tan farta que en tocar a descasar em donaré tanta pressa que oblidaré el davantal. Apareixen també els mocadors de seda amb flocalls, les faldes teixides en fil de seda, els xopetins brodats, els domassos, les joies luxoses. La dona sempre porta arracades a les orelles. Tenen, a més de la funció d'adornament,
la funció lògica de que no se tapara el forat de l'orella. La xoia o placa, que en un principi es porta penjada al coll i que posteriorment passa a ser un broche o agulla de pit. Les pintes tenien la funció de replegar el monyo i servir també d'adornament. Podem veure aquestes tallades fetes a flor d'aigua, una tècnica que vam heretar dels moros, o aquestes triangulars. Esta xica llueix una manteleta triangular que després s'ha adoptat en el traje més habitual de la castellonera, feta en tela de batista o de tul amb retalls. Els trajes complets de l'home, fets en vellut, en setí, les lligacambes luxoses, les sabates, els xipons adornats, tot ens diu que estem en una hora de festa. La sederia valenciana del 18 és ben important. A moltes barraques de l'horta hi havia l'economia. Per ajudar a l'economia de les famílies se criava el cuc de seda. I era molta la gent que tenia trajes de seda, per lo menos per les ocasions més importants. De domàs, faldes teixides amb flors, faldes ratllades, totes elles en rics materials, que donava idea del luxe que podia arribar la indumentària femenina. I manteletes negres. Les manteletes, a més de les que hem vist blanques, podien estar confeccionades en teles negres i brodades amb fils de cotors i adornades en lluentos. Arracades de fulles, barquillos, arracades de pardalets, hi ha una infinita varietat que els orfebres valencians inventaven per adornar a la dona. Les pedres utilitzades en estos arracades i en estos adreços podien ser, la més corrent era el espejuelo, una espècie d'espillets que donaven molt de brillo a la joia, o bé podia ser imitació d'esmeralda, les verdes, imitació de topazi, les grogues i després les perles. L'últim tipus d'arracada que ha arribat quasi fins als nostres dies és la polca. De vegades la valenciana, sobretot quan la societat agrària es converteix en artesanal, cobreix el seu cap amb el que anomenem còfia o redecilla. Estava feta en fil de seda i podia ser amb punt de ganxo, amb calça, i s'adornava en un gran llaç que quedava sobre el cap. També és ocasió de traure els complements
el que anomenem posar-se la caixeta, totes les joies que hem heredat dels nostres avantpassats, els ventalls o palmitos, els monederos, les bossetes per als diners, la botonadura de les mànegues, les manzanetes, tot ens diu que estem de festa. L'home treu els tratges de vellut de colors vistosos, es posa els capells més luxosos que té, com este que s'anomena montera, es posa la còfia adornada amb arbossos i la faixa de seda. De la valenciana habitualment és una pataqueta que es fa amb dues trenes i una malla per la qual s'introdueix l'agulla de cap i s'enuga formant el que anomenem pataqueta per la semblança que té en esta manera de pastar el pa. A la meitat del segle XIX apareix la moda de posar-se els caragols sobre les orelles, aquesta espècie de rodets, que no és una moda valenciana, sinó que es trobem a la resta de l'estat espanyol també, a Badajoz, a Càceres, a Salamanca. La manera de nugar-se la manteleta podia ser o creuada sobre el pit o bé nugada al borde de la cotilla. Com he dit abans, la joia, la placa, la peça més important de l'adrç, es pot portar nugada al coll a manera de gargantilla o bé com a agulla de pit. Bé, i en qualsevol desfile de modes, fins i tot en l'actualitat, hi ha el traje de novio i novia. Així tenim també en el nostre desfile el traje dels novios. Fonamentalment és la mateixa estructura de la roba de l'època, però si cap en més de luxe. Podia ser blanc o podia ser a flors. L'home va vestit de setí, es posa rodina i capa. La nòvia porta mantellina de mitja lluna i l'adrç. Havia la costum de que el novio li regalava a la nòvia el que es diu plats i pitxers de boda, en el qual es feia com un inventari de totes les joies que tenia que tindre la nòvia. Fàcil entendre que les onades que van a la platja s'obliden de vegades de retornar les seues escunes a l'aigua. I es queden preses, de vegades, a les faldes els dies de la festa. Randes preses sobre seda, volants de vent sobre l'utopia d'un frufru imperceptible. Imatge mai explorada pels pincells de Goya. Moda que va i ve
i per viu hasta pisos goiesc. Pervivència d'una coqueteria femenina de sempre i per a sempre. La dansa del balatori, la dansa del balatori, vingueu dones a ballar, que és dansa que sempre és dansa, quan es mor algun al bat, la dansa del balatori. Al balatori acudixen, al balatori acudixen, del veïnat i parents, que no ha plegat a patir. Aquest pobre Calvaet, al balatori acudixen. Ara vem un altre tipus d'indumentària, el que anomenem de l'època goiesca. A tots els tapissos, als gravats d'este pintor costumista, podem veure este tipus de falda feta amb ras i amb uns grans volants de randa. Els xipons, amb mànigues de farol o amb mànigues llargues cordades als muscles, amb grans randes també arrematant la mànega i els davantals de luxe. Un altre costat d'este tipus d'indumentària és la còfia al cap, tant en l'home com en la dona, arrematades amb grans llaços de cintes profusament adornades. Els xopetins de seda, les faixes, els tratges de vellut, de ras. Estem a un moment de luxe. Este tipus d'indumentària no sembla que ho porta tot el món, sinó que s'ha conservat per a ocasions especials, com per a ballar les danses al carrer, i encara avui alguns pobles, per exemple el de Font de la Figuera, conserven esta manera de faldes amb volants de randa per a ballar les danses tots els anys a l'estiu. Les còfies van arrematades amb els arbossos, esta espècie de plomalleig que arrematen la redecilla. Els mocadors de coll, bordats amb sedes, adornats amb lluentors, i les joies, sempre les joies que adornen a la dona. Estes còfies podien ser llisses o fent dibuixos amb la manera de teixir, de ratlles, de quadres, adornades amb passats cintes, confeccionades amb punt de ganxo, amb punt de calça, amb un fil molt fi que feia que moltes de les nostres avantpassades es deixaren la vista en la llavor. Les manteletes brodades amb fil d'or. Sembla que l'or, com avui, era un material car i, per tant, no totes les famílies tenien accés a aquest tipus de metall. Per això moltes de les xiques bordaven les seues manteletes amb fil de cotó i les adornaven amb lluentors o amb un altre tipus de pedra lluenta.
Com veiem, a diferència de l'època de faena, la punta de la cotilla queda per damunt del davantal. Sempre hi ha un més amunt, un més enllà, un nou graó. L'argent, l'or... En lloc de filigranes entre els fils de la seda, comença a fluir, reflectant-se la seva metàl·lica lluentor, i ens parla de passades glòries d'unes comptades famílies que feien gala de les seues riqueses. Riques teles, delicades cadenetes sobre el blanc triangle de l'espala, vells records d'un passat esplendors, d'una gent rica a l'entorn de les festes majors. Petits raigs de lluna, caçats per a fer vella aquella jove més desitjada. Bé, i arribem al màxim de luxe, a les festes grosses del poble, a la festa del Corpus. Aquelles robes que tal vegada no s'utilitzen més que 2 o 3 vegades en la vida. El dia de la boda, el dia de les festes grosses i potser el dia que arriba la mort. Per amortallar s'utilitzava la millor roba que se tenia. Tenim els tratges de ras, de setí, els tratges que no servien per a una altra ocasió que per a celebrar les festes del patró del poble, les festes religioses molt assenyalades. Les dones es posaven el millor que tenien. Les faldes de seda teixides amb colors diversos, fins i tot amb fils d'or. No tota la gent del poble tenia aquest tipus d'indumentària, només les famílies més adinerades. Apareixen els llaços de seda, les joies més luxoses, les manteletes arrematades amb randes de filigrana, amb lluentors d'or, les sabates confeccionades de la mateixa tela del tratge, i l'or i la plata és la constant en esta indumentària de luxe. Tipus d'indumentària responen al luxe de l'ocasió. Hi ha els metalls finament pintats o fins i tot brodats i les mantellines. La dona era religiosa i per anar a missa es posava el millor que tenia. Les mantellines coneguem de diversos tipus. Hi ha la de mitja lluna que hem vist que portava la nòvia, que és la més antiga, que podia estar adornada amb randes i amb azabache. La de tovalla, que era un triangle que estava rematat amb randes, i aquestes que estem veient de les nostres amigues, que s'anomenen de terno. És la mantellina de més luxe que portava la dona en esta època. S'anomena de terno perquè constava de 3 peces. La central, de tela, brodada o amb un domàs luxós. Després, un volant que pegava tota la volta a la mantellina i una peça més gran que cobria el cap. Les havia negres o blanques, segons l'època de l'any. Una evolució d'esta mantellina era la que, confeccionada totalment en blonda, seguia el mateix patró de l'anterior, i de la que possiblement s'ha derivat l'actual mantellina que s'anomena espanyola i que solen portar les clavarieses per a les festes.
bufandes que adornen les manteletes o els davantals i fins i tot al voltant de les mànegues podien estar fetes de botxets, bolillos, de punt de ganxo o amb tul brodat al passat. Aquella roba, a la moda del segle XVIII, s'ha fet antiga. Des de molts llocs han anat apareixent coses noves. Sempre passa el mateix. La xica, coqueta, ja no vol vestir el vell ús i se sent la persona més feliç del món quan deixar dormir a l'halcó. Tot el conjunt de peces que hem anat mostrant es veu nova, actual, meravellosa i a la moda. El temps ha deixat en mans del silenci, la humitat i l'arna el vell estil. El temps, sempre el temps fa de les tardors vol de les fulles groguenques sobre cels de plom. El temps, sempre el temps. Ha canviat l'època, ha canviat la moda i hem adoptat modes forànies. De França, d'Anglaterra, mos ve una manera nova de posar-se les faldetes. És l'època del mirinyaque. La gent del poble l'adopta d'una manera escalonada. Són faldes molt amples. Les sinagües han deixat pas als mirinyaques, aquesta espècie de gàbia que es portava baix les faldes i que fa exclamar en cobles populars a mena de burla algunes com estes. Les fadrines de Montcada ja no prenen xocolate, que s'aguarden els diners per a fer-se un mirinyaque. Aquestes faldes són molt amples. Les d'abans tenien fins a 4 metres d'amplària i aquestes tenen 5 i més metres. També ha canviat la llargària. Ara les faldes arriben fins als peus i fins i tot arrosseguen per terra. La dona es fa molt més ampla per la banda de la falda. Diu la copla també: de madames currutaques, açò pega un esclafit. Si es lleven els mirinyaques, es queda mig carrer buit. Els mocadors de Manila, que els porten els xicons que van a les colònies a Cuba, es posen de moda. Els grans mocadors amb uns flocalls ben nugats, amb flors, brodats amb motius orientals, els brodats amb negre, els brodats amb flors de colors fan la seva aparició. Es posa de moda el mocador de Manila. La manera de posar-se el mocador és molt diversa i respon a un costum o a una moda. Es pot posar des dels muscles cap avant, es pot cordar alrededor del cos nugant-se-lo darrere o fins i tot es pot deixar amb les puntes penjant per damunt de l'ampla falda. També canvien els xipons, es converteixen en el que anomenen saco. No tenen escot, tenen un coll que puja fins a 2 dits del coll i tenen les anomenades mànegues de jamón, que són més amples de dalt i més estretes de baix. La cotilla, que ha sigut la constant en els segles anteriors, passa a ser una peça interior fins a que s'inventen els corsers. Se dona el cas que les xiques jovens que anaven a la moda portaven les faldes molt més llargues que les seues àvies, que anaven encara en una moda anterior i, per tant, en les faldes més curtes que hem vist abans. L'home, en consonància en esta moda, comença a abandonar el calçó curt per el pantaló llarg. Canvia el xopetí i la xupa per la brusa. La brusa que hem conegut quasi fa 10 anys als nostres avis
substitueix, com he dit, al xopetil i a la xupa. Primer es posa per baix de la falda, de la faixa, i després se posa per damunt d'ella fent com una peça vuelosa sobre el pantaló. El pantaló llarg segueix la mateixa estructura del calçó curt respecte de la manera de cordar-se'l. Té dos braguetes amb una trapa davant. Este tipus de pantaló l'han conservat únicament els mariners. En esta època també desapareix el davantal. Ja ninguna dona porta davantal, per lo menos per a les festes. I esta moda de mirinyà que deixa pas a la que anomenem polissó. El fruncit de la falda canvia i en compte d'estar repartit per igual, la banda de davant no porta quasi fruncit i se replega tota en la banda de darrere, de modo que les faldes fan una espècie de cueta que s'arrossega per terra. La festa ha deixat d'estar al carrer. És l'època dels balls en llocs tancats, on es paga una mòdica quantitat per entrar a ballar. Hi ha els mestres de ball que ensenyen els balls de moda, com la polca, la mazurca i altres balls de saló importats de Centre Europa. Aquestes modes no són adoptades a la mateixa hora per tots els pobles. I hi ha la costum de dir que va a la moda del poble anterior a la gent que se considera més atrasada o d'un poble en una economia més dolenta. Per exemple, a Morella fan la distinció entre menestrala, morellana o masovera, que respon a aquesta qüestió de modes. També a València s'anomena tratge de torrentí, el mateix que es portaria a València però en una època anterior. Com hem dit, és l'època del ball en lloc tancat. Com correspon a esta mazurca que estan ballant els amics de Millars. Tota aquesta roba que hem vist en este desfile és fruit de les investigacions d'este grup alrededor de la indumentària valenciana dels segles XVIII, XIX i principi del XX. Es tracta de roba antiga o reproduïda que respon als mateixos patrons en els quals es feien la roba les nostres avantpassades i avantpassats.